Tornem a ser aquí i ho fem per parlar del SOAF, que és l'acrònim del Servei d'Orientació i Acompanyament de les Famílies. És un servei que ofereix l'àrea de Cultura i Educació de l'Ajuntament d'Olot, però que està gestionada per una empresa externa, es diu Ranura. Des del març s'ha posat en marxa i avui en volem parlar. Per fer-ho ens acompanya la Maite Marcó, del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa. Què tal, com estàs? Bé, gràcies. I la Tània Casanova, de l'empresa Ranura. Comencem explicant què és el SOAF. El SOAF és un servei d'orientació i atenció a famílies, que és el que volen dir les sigles, i és un servei d'informació, bàsicament, assessorament, consulta, per temes relacionats amb la criança i amb l'educació dels fills i amb les habilitats parentals, podríem dir, no? Qualsevol consulta amb aquest tipus de límits, de conflictes entre familiars, temes de comunicació, qualsevol tipus de consulta que les famílies necessitin en relació a aquests temes. És obert a tothom, entenc? És obert a tota la població i pensem això, des d'infants de 0 fins als 18 anys, que més o menys és l'edat on les etapes de criança són on pot haver-hi més demanda, d'alguna manera, per temes d'aquest tipus. Fa uns anys enrere, abans ho dèiem, 9 anys enrere, havia existit un altre servei que es deia CRAM, que va deixar de funcionar i ara es reprèn, o no, perquè el SOAF no és ben bé el mateix que el CRAM. Quina seria la principal diferència? El CRAM és un servei que va funcionar a temps aquí a Olot, que tothom en té com molt bon record, des d'escoles, de pares o famílies que hi havien participat i des de l'Ajuntament, perquè era un servei, això també obert a tota la població, amb aquest format de poder fer consultes individuals a nivell familiar, però també treballava molt amb l'escola de pares, que en aquell moment en dèiem, que era més un servei això, de poder fer xerrades, de poder fer tallers dirigits a famílies. Ara el SOAF hem aprofitat que, de fet, el SOAF és un servei del departament, que aquesta línia a partir de l'any que ve segurament ja la tindrem aquí a Olot, i ara s'ha aprofitat perquè des de l'àrea de Cultura i Educació hi havia l'oportunitat de poder començar ja aquest any a engegar-lo i per això es va pensar de tornar a fer aquest servei orientat a les famílies. És un servei que considereu que era necessari o heu rebut demandes de la gent perquè es reprengués? Les dues coses, perquè sí que, tal com deia, hi havia aquest record o aquesta necessitat per part també d'algunes famílies que ens han anat dient, a les escoles també, que recordaven que hi havia aquest servei i que era útil per a les famílies, però alhora és una necessitat que nosaltres, per exemple, des del Consorci d'Acció Social, amb tota l'atenció que fem en famílies, pensem que està bé cobrir-lo, perquè és un servei molt preventiu, que posa molt l'accent en consultes des d'una banda molt preventiva, que les famílies puguin tenir qualsevol tipus de dificultat o que necessitin un assessorament, des d'una etapa com molt primerenca abans d'esperar que hi ha situacions que després es poden agreujar més o complicar més. Per tant, sí que pensàvem que era un servei que amb aquesta vessant preventiva era molt necessari. Tània, des de Ranura, com preneu aquest encàrrec? Com ho gestioneu? Una mica l'Ajuntament obre la possibilitat que alguna entitat pugui gestionar aquest servei, nosaltres ens presentem i finalment ens el donen a nosaltres, llavors estem treballant molt juntament amb l'Ajuntament, amb l'àrea d'educació i amb el Consorci. Des de l'Ajuntament gestionen tota la part més logística, de rebre visites, cites, programacions, i des de Ranura som qui atenem les famílies que venen amb les seves demandes. Hi ha una cosa que em crida l'atenció, diu assessorar i donar suport puntual. Què vol dir puntual? És a dir, expliqueu-me perquè ho puguem entendre tots, una situació que tingui aquestes característiques. Sí, és un servei que està pensat per abordar situacions concretes, algunes dificultats, com comentava la Maite, en temes d'educació, de criança, però no està plantejat com un servei d'atenció de llarga durada. Sí que pensem que potser famílies necessiten 2, 3, 4 sessions, però en aquest sentit és puntual, que no és un procés terapèutic que duri mesos. Per exemple, ara suposo que a tothom ens ve al cap, no sé, un adolescent difícil, allò que diuen, i que hi hagi problemes de comunicació entre l'adolescent i la família, no? Seria un exemple aquest? Sí. Un exemple molt típic i molt clar. Sí, ens estem barallant tot el dia amb el mòbil, no hi ha manera que deixi el mòbil, no? Vull dir que no són
Vull dir que poden ser qualsevol situació, no? Tots els pares i mares tenim dificultats en certs moments, no? O no sabem com fer-ho, o voldríem que ens passessin el manual de les instruccions. Sí, llavors poden ser situacions molt quotidianes. I també està pensat que és això que dèiem, la vessant preventiva, puntual, com acotada més amb el temps, amb això que comenta la Tània, perquè després, lògicament, si hi ha situacions que requereixen d'un tractament més intensiu, més de llarga durada, amb aspectes ja com més disfuncionals o situacions més complexes, es pot activar la xarxa que ja tenim de salut mental, de consorci d'acció social amb els tractaments que fem socials amb les famílies, vull dir que després, com que també és un servei com d'entrada, si fes falta per continuar el seguiment. Però el servei en si és això, amb una atenció més acotada puntualment per consultes. Hi ha alguna edat on tinguem més demanda. Sí, exacte. I està havent-hi molta més demanda en les visites d'infància, sobretot a nivell individual, entre 0 i 12. Vull dir, des de Ranura som dues professionals que tenem el servei, la meva companya que està especialitzada en infància i jo porto la part d'adolescència, llavors 0 i 12 sí que estem tinguent molta més demanda, rabietes, conflictes entre germans, límits, límits, sí. I adolescents també arriben visites, però no tant. Sí que ara amb el plantejament no sé si ho parlem després dels tallers, sí que la demanda ha sigut una mica l'inversa. Parlem després dels tallers, sí. No sé, potser és una teoria una mica peregrina, però el fet que el concepte de tribu, que hi ha hagut molts anys, que a les cases hi convivien els avis, hi havia gent més gran, amb més experiència, feia que la criança fos més fàcil i ara les famílies potser es troben més soles i amb més dificultats per resoldre segons quines coses? Segurament. Jo penso que hi ha molts factors, perquè ha canviat molt això que comentes, la manera primer de conviure, els rols que hi havia, en aquell moment el rol dels avis o de la família extensa era molt més present en el quotidià, ara penso que majoritàriament és com més individual el nucli familiar i després la família extensa fa suports més puntuals, més continuats, lògicament cada situació familiar és diferent, però com a rol d'educació, jo poso uns límits, unes pautes, abans potser era com més repartit, i en aquests moments recau més sobre els pares, en el sentit, o mares. Això, la situació, pensem també d'estrès laboral, del dia a dia que portem totes les famílies, això tampoc ajuda massa perquè no tens gaire temps com per poder dedicar més a aquesta part. Abans potser els mateixos nanos i adolescents anaven com una mica més relaxats. Ara és com molta activitat, molts horaris, molt de... I tot aquest context pensem que canvia. Sempre hi ha hagut dificultats amb la criança. Ara també penso que es mira molt més, els nens i les nenes i els adolescents estem com molt més des de tothom, dels serveis, de les famílies, com mirant-nos molt sempre què fan, què no fan, com ho fan, vull dir que també som més mirats i per tant potser la preocupació de les famílies és més demandada, que abans aquesta part potser no hi era tant i com que anàvem més lliures, aquest paradigma és important, el canvi, sí. Com la mirada més a l'estat emocional dels nens i nenes, abans no... Això no es tenia tant en compte. També hi ha més informació ara, i potser també més voluntat de prevenir coses que a la llarga es podrien donar. Com això, l'educació més emocional està com molt més present. Quines són les consultes més freqüents? I ara sí que us demanaria que em poseu algun exemple real. Com deia, d'infants això, de vegades com posar límits, se m'enfada, com fer-li rentar dents, vull dir, poden ser coses bàsiques, pataletes, conflictes entre germans, també hi ha, que moltes vegades preocupa molt, els pares i les mares que es barallen, que difícil veure els fills enfadats. Que això ha passat sempre, i és el que dèiem, potser abans dèiem, ja... I ara s'hi posen... Ja faran les paus, no? I ara hi ha una voluntat de poder-ho gestionar. Això és perquè s'ha vist que després no aturar determinades coses a temps té conseqüències? Sí, i a més de les conseqüències que pot tenir després és en el moment, perquè s'ho passen molt malament, i és com pensar més en el malestar emocional que suposa el fet de contínuament haver-hi aquest conflicte entre germans o entre pares i fills, i mares i fills, i tota aquesta part jo penso que té més a veure també en el moment, que el malestar emocional ara surt més, o es pot veure més o si més no s'intenta atendre més que abans.
Sí. Tània, perdona, m'estaves dient, m'estaves enumerant les consultes més freqüents, Sí, n'hi ha que també arriben, que famílies que han estat aconsellades des de l'escola, que veuen que el fill o la filla no està bé a l'escola o té dificultats de relació amb els companys, i que des de l'escola detecten que hi ha alguna cosa i també venen amb aquestes demandes. Amb adolescents arriben molt, com deia, gestió de mòbil, poques ganes d'estudiar, poc interès pels estudis, comunicació, amb tot aquest canvi d'etapa, és que és impossible parlar amb ell, és que no, o ella, vaja. Creieu que als infants i als joves d'ara els hi costa més acatar ordres o les indicacions dels pares? I els pares també potser se senten menys legitimats? No ho sé. S'han trobat aquestes dues situacions i per això hi ha el que hi ha? Jo penso que a nivell social hi ha hagut un moviment amb el tema de l'autoritat, en general. Vull dir que els mestres ja no tenen l'autoritat que tenien, els metges ja no tenen l'autoritat que tenien, els pares i mares ja no tenim l'autoritat que teníem. Crec que hem passat de ser una societat més autoritària a ser una autoritat més indulgent i això es nota en l'educació dels pares, que volem parlar més, volem acordar, volem entendre, volem acollir, i ens ha fet despistar una mica a moments d'on és la nostra autoritat i la nostra capacitat de posar límits. I això a vegades els infants i els joves ho saben... Evident, com haguéssim fet tots en el seu lloc. Vull dir que no sé si és tan... No, per mi no és responsabilitat d'infants i joves, sinó de com ho estem fent els adults. Com a societat, per tant, no? Seria una mica la culpa, més que pares i mares, sinó com a societat. Ha canviat, no? Estem parlant molt de problemes o de situacions puntuals relacionades amb el comportament, amb creure o no creure, però també us arriben situacions relacionades, per exemple, amb dificultats econòmiques, famílies que... no sé com explicar-ho, és a dir, que pot afectar també la part emocional de l'infant. No ho sé, per exemple, ara que ve l'època de les extraescolars, de l'estiu i això, potser hi ha famílies que no han pogut permetre's això i els infants, d'alguna manera, ho paguen entre cometes, però és clar, venim d'una pandèmia, després venim d'una pujada de preus molt gran, per tant les famílies s'han d'haver ressentit en aquest aspecte i potser els infants i els joves també. La veritat és que no han arribat, ara no sé si m'atreviria a dir cap demanda en aquest sentit, crec que hi ha altres serveis i altres recursos que també molt coneguts per les famílies. També ateneu aquestes situacions, Sí, des del Consorci d'Acció Social, lògicament sí, i el que comentes, lògicament l'impacte que pot tenir a nivell de la situació socioeconòmica, si és desfavorable de la família amb els infants, i és a nivell sobretot d'igualtat d'oportunitats. Jo ho he hagut d'explicar en 2 minuts i tu has explicat molt ràpid i molt bé. No té a veure amb això, lògicament. I sí, això genera estrès familiar també, de pares o mares que voldrien fer més del que poden fer i que els infants, lògicament, també se senten a molts nivells repercutits en aquest sentit. I això ho estem treballant també preventivament, potser molt suau, amb aquest perfil de servei no ha arribat, però nosaltres com a Consorci d'Acció Social amb les famílies que ajudem per algun tipus de situació sí que s'intenta també abordar, lògicament, i és aquest impacte. Sí, a mi m'agradaria afegir que realment el SOAF és un servei obert a qualsevol família, vull dir que no... Sí que de vegades hi ha famílies que arriben i diuen «Ai, no, tenia el dubte de si era per famílies amb dificultats econòmiques», i és que no, està obert a tota la Garrotxa, a tota qualsevol família amb qualsevol petita o gran dificultat. Entenc que l'orientació i acompanyament seria realment el que feu és donar eines, no? Seria una mica donar eines a les famílies perquè no us hagin de necessitar més, per dir-ho d'alguna manera, no? Sí, exacte. Ara, aquest mes de juliol, comenceu uns tallers familiars dividits en 2 blocs, de 0 a 12 i de 12 a 18, que hi poden participar els infants i els joves i les famílies. Com es fa això? És per famílies, és per pares i mares. És per pares i mares? Sí, és pels adults, no. Val, explica'ns una mica això, doncs, a veure. Sí, de fet tot el servei està pensat pels adults. No atenem ni infants ni a joves tampoc en les visites individuals. Val. En algun moment, potser si ho veiem necessari, podem fer alguna excepció, però la idea és atendre els adults. Llavors, els tallers aquests que hem plantejat ara pel mes de juliol també són per adults referents d'infants i adolescents. Hi ha 2 tallers, com deies, per 0-12 i 12-18.
Els dos que estan destinats a famílies amb infants es treballarà una mica com acompanyar emocionalment, no?, els nens i nenes i una mica gestió de conflictes, i l'altre taller va més destinat a com posar límits, no? Com posar límits, com... Sí, hi ha un punt d'inflexió als 12 anys, és a dir, podríem dir que ja comença la preadolescència, la pubertat, a partir dels 12. Sí. I és, diguem, on hi ha aquests problemes de... Sí, els tallers que van plantejats de 12 a 18, fem un primer taller on volem parlar una mica de què signifiquen aquests canvis, no? Perquè moltes vegades ens trobem que moltes famílies hi ha conflictes a casa per dificultat de comprendre què li està passant, no?, al fill o a la filla. Llavors, entendre quin és el procés on està, què significa entrar a l'adolescència, què significa a nivell físic, a nivell de cervell, tot el que comporta, no? Moltes vegades els poso l'exemple de que no ens enfadaríem mai amb un bebè d'1 mes perquè no parla, no? I de vegades ens enfadem amb els adolescents per coses que no tenen capacitat de fer, no? Llavors, entendre una mica l'adolescència ajuda. I l'altre taller va a veure amb comunicació, que amb els pares se'ns trenquen tots els esquemes quan els fills passen a ser adolescents, que ja no se pot parlar, que... Sí, llavors una mica eines, estratègies, què tenir en compte, com ho podem fer. I treballar l'empatia, M'imagino que aquí és saber posar-se a la pell de l'altre i tenir grans dosis de... I recordar que tots hem sigut adolescents. Sí, potser el problema rau en què hem oblidat què és ser adolescent o què és ser petit, Per crear el SOAF, per crear aquest servei, us heu emmirallat en algun altre servei de característiques similars? O heu agafat coses d'aquí i d'allà? No, perquè de fet ja estava com definit com treballàvem aquí abans, i després que el SOAF també és un servei que existeix pel departament, per tant també està com ja molt tipificat des d'aquesta vessant preventiva, aquests eixos com preventius de 0 a 18 anys, dedicats a això, als adults referents, per treballar aquest tipus de temàtiques més educatives, vull dir que està com força... El marc està clar, sí, està definit. I existeix a altres municipis, vull dir que també hi ha experiències d'altres municipis que ja estan en funcionament amb aquest format similar. Vau començar al març, per tant, del març cap aquí ja podem fer una mica de valoració de com està funcionant el servei. La veritat és que nosaltres com a Ranur estem molt contentes, vull dir que és un servei que estem molt agraïdes de poder portar, i les famílies és que no paren de repetir-nos, com que bé que l'Ajuntament ofereixi aquest servei, o sigui, està molt bona acollida, de poder tenir, una mica el que dèiem, de vegades també estem soles, desorientades a nivell d'educació, i poder anar amb algú a dir em passa això, em passa allò, què puc fer, una cosa aparentment senzilla. La veritat és que està tenint molt bona acollida. Sí, la proximitat també, que és com un servei pròxim, fàcil de consultar, sense cap tipus de dificultat en aquest sentit. Sí, això també ho posa molt fàcil, vull dir que pot ser amb una trucada o amb un WhatsApp i et donen hora. Què ha de fer la gent per poder fer ús del telèfon d'atenció, que es pot trucar i ja està, es programa després la visita o es fa la consulta. Vull dir que no has de fer cap tràmit ni cap gestió, ni una trucada, demanes hora i... Quin és el perfil de família tipus, si és que n'hi ha algun? Em refereixo de franja d'edat? Doncs no te sabria dir, perquè han vingut famílies molt variades, provinents de moltes escoles, no sé, potser no totes, però moltes escoles, tant d'Olot com de pobles del voltant. Sí, amb fills tant de 2, de 4, de 12, de 16... Per tant, la criança segueix sent un repte, tinguin l'edat que tinguin els nens, tinguin l'edat que tinguin les famílies. I tant. Doncs, Tània, Maite, moltes gràcies per haver passat per la finestra a explicar-nos aquest servei que, com dèiem, està obert a tothom. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs tanquem la finestra d'aquest dijous. Que vagi molt bé. Adéu-siau.